l'any 1968, aquesta barriada doncs, no havia ferreteries i vam decidir, com el pare, de muntar la ferreteria. No és com ara que es posen les botigues a tot arreu, en aquell temps, ens exigien per donar-nos el permís que hi estigués a 500 metres de la pròxima ferreteria. El nom de, això de Ferreteria Nord, perquè Nord, antes, quan es va apuntar, aquesta barriada aquí, que ara és barri Congost, era la barriada del Nord. Al estar a l'estació del Nord sempre es deia la barriada del Nord. Això es va fundar al juny i al setembre, el juny també vaig acabar al col·legi, però al setembre em vaig quedar aquí ja fitxo. He passat tota la vida aquí, però he estat 50 anys, però no sembla que siguin 50 anys. M'ha passat molt de pressa, sobretot anar a canviar el que és la ciutat, anar canviant. La ferreteria està la mateixa, són els mateixos mostradors, les mateixes estanteries, mateixes vidrieres, mateixes màquines, mateixa màquina de registre del canvi i tot això, tot és igual. Tots els meus amics llavors es col·locaven d'escrivents, en fàbriques, sí, ostres, però bueno, vaig veure com els pares se sacrificaven per això, al principi em va costar una mica, però després m'ha anat agradant i ara no sabria fer una altra cosa. Has de tenir l'antic i el nou que va sortint, no? Només fas que estocatge, estocatge, estocatge. Una balda. Les gastaven per les finestres, portes i això. Un grilló, grilló. Una frontisa. Que en català és un forrellac. Això hi ha de diverses mides. Una espiera. Es pot mirar a través de la porta, si truquen, doncs... Un tallantó. Per fer forats així pels cargols, així... És una trevinella. Feia dos o tres anys que la teníem. Primer, que es va desbordar un dia d'una pluja molt forta aquí, que no hi havia, es va desbordar un torrent, i es va inundar tot, es va inundar metro i tant. Vam estar, doncs, dos mesos tancats. Això devia ser ja pel novembre, vam obrir. Però la mala sort, que després, al gener, vam tenir un incendi, va haver un cortocircuit, i després es va cremar tot, tot. O sigui, almenys, mostrador d'això, o sigui, tenia molta cosa de goma, i allò va fer un caliu que va deixar tot en ganxos per llençar-ho tot. Després vam dir que també vam estar tres mesos tancat, refent-ho tot, o sigui, va tot per llençar, només aprofitar els mostradors, això, i després va ser de plantejar-se, què fem? Tirem la tovallola, continuem, que havia de començar de zero, encara més. Quan havies començat a agafar clientela, i vam decidir de continuar. I fins ara, o sigui, vam acertar.